no sé què faria sense córrer jo. Inclús, a més, soc una persona molt nerviosa. Jo inclús a vegades a casa, els meus fills i tot, vés, que no has anat a córrer avui, em diu, vés a córrer. Porta moltes coses, a part de salut, perquè jo no he estat mai malalt des que corro, i porto 30 anys i no conec ni el meu metge, però també m'ha portat moltes coneixences. Salut, molta salut. I a més, el poder gaudir de coses que la gent ni coneix. És que facis el que facis després, el teu estat físic és molt millor. I bàsicament el que fem és gaudir de córrer i passar-ho bé. Perquè a més et dona una qualitat de vida i t'estimula i et trobes molt millor. És que, aviam, et trobes molt millor en general, tu. Això és la clau. Tots ens hem llevat un diumenge qualsevol per anar a algun lloc i ens hem quedat tancats en el recorregut d'alguna de les curses populars que cada setmana tenen lloc per tot arreu de Catalunya. Possiblement no ens hem parat a pensar que la culpa la tenen milers de persones que s'han llevat amb el mateix entusiasme que un nen en el dia de Reis. Em dic Josep Dalmau Pegueró, tinc 68 anys. Fa aproximadament, diríem, 55 anys que faig esport. Bé, em dic Pep Moliner, tinc 47 anys i el meu hobby principal és córrer. Bé, doncs soc l'Arcadi Alibés, fa com pràcticament 30 anys que corro. Jo soc periodista de professió, però sempre dic que soc maratonià d'afició, no? Soc Anna Cos, tinc 52 anys i soc pedagoga. Treballo en una escola d'educació especial. Em dic Jaume Tomàs. La setmana que ve, no l'altra, faré 48 anys i estic ficat això en el món del córrer des de fa uns quants anys, però diguem entrenant seriosament fa 6 o 7 anys. El running. És sortir a córrer, fer l'esport de l'atletisme, però més a nivell popular. És una manera d'estar bé físicament i mentalment. I de desconnectar i fer salut, no? I és una manera molt pràctica i còmoda, perquè és posar-te un pantaló curt, sabatilles i sortir a córrer. És un esport que practiquem moltes persones que no tenim aspiracions de guanyar mai una cursa, però que ens ho passem molt bé, disfrutem corrent, ja sigui per asfalt, per la muntanya, compartint els entrenaments i totes les curses amb els amics. Córrer plegats i millorar i trobar-se bé. Per mi és això, no? Mira, és mitja vida. Mitja vida. Jo sense l'atletisme no podria passar. Ja pateixo el dia que no pugui fotre atletisme. No els val cap excusa per parar de córrer. Ni el fred, ni el vent, ni el sol o la pluja. Poden deshidratar-se o notar que el seu cor batega massa ràpid, però el que ells senten val més que tot això. Mira, més que sentir quan corro, sento que estic viu. Això d'entrada. I a més sento una cosa, a l'acabar és fabulós. Corres perquè ho necessites, perquè quan acabes et sents bé, després de dutxar-te et trobes molt bé. Desconnecto. M'agrada, em dóna piles i em dóna força. Puc estar pensant 50.000 coses, no? El que he de fer avui, el que he de fer demà, coses meves. A vegades estàs corrent i no estàs ni donant-te que estàs corrent perquè estàs pensant en altres coses, no? Tinc 47 anys, no? Jo, fins que no em miro un mirall, no ho sé que tinc 47 anys. Perquè jo vaig amb colles de gent que tenen 20, 30, 14, i jo no em veig, no? I llavors el que intento és anar amb ells. Però sobretot, el que més sents és llibertat, que estàs fent alguna cosa que t'agrada, que ningú et destorba mentre corres i que ho fas lliure. Unes sensacions que no es poden explicar en paraules. Són fets, tu. Jo vaig començar com a atleta popular, vaig començar en aquests camins aquí a la zona de l'Egara. Als 10 o 11 anys jugava a bàsquet i
I bueno, a l'estiu, quan acabava temporada, m'agradava córrer les curses populars. Després, a nivell federat, va ser l'any 1999, gràcies a Bartolomé Serrano, que vaig conèixer el meu entrenador actual, en Domingo López, i fins ara que practico l'atletisme. Vaig fer la primera cursa al maig del 87 al Corte Inglés, com s'inicia molta gent. Jo tinc una trajectòria molt típica de l'atleta popular, és a dir, vaig començar fa molts anys fent la cursa del Corte Inglés, que crec que molts ens hem iniciat aquí. Jo vaig descobrir les curses populars a finals dels 70, primers dels 80, quan no era un moviment tan multitudinari com és ara, no? No hi havia tanta gent que corria. O sigui, no hi havia la informació que tenim ara, fer esport i tal, qual era una cosa molt puntual i molt exclusiva. No sé, va ser una competició que vam fer unes proves de presentació a Manresa sobre, van dir, inicio de atletismo, campeonatos, no sé, neofitos i aquestes històries que feien abans. I em vaig presentar en una cursa de 100 metres. No la vaig guanyar ni molt menys, però bueno. El 90, jo diria el 90. Vaig començar fent curses populars, Matadepera i Viladecavalls, i a partir d'aquí, per voler millorar, entrenaments amb amics. I vaig començar a participar a les primeres curses urbanes de Barcelona, quan es va crear la cursa al Corte Inglés, quan hi havia la Jambany, no n'hi havia tantes com ara, no? I de seguida em va agafar la dèria de fer una marató i el 83 vaig fer la primera marató a Nova York i des d'aleshores, doncs mira, no he parat de córrer. Quan tenia els 16 anys que vaig donar el canvi d'esports, volia trobar una motivació nova i vaig provar. Se me'n donava bé córrer, a les curses populars ho feia bé i va ser aquest el motiu perquè vaig canviar del bàsquet al córrer. Per mèrits propis, el Jaume Leiva s'ha convertit en un dels corredors populars del moment. L'objectiu, així, a llarg termini, és intentar ser professional. Fins ara he estat sempre aquí a nivell català, a nivell espanyol, entre les primeres posicions en categories inferiors, juvenil, júnior, promesa, però aquest any he volgut donar el salt i a veure si mica en mica puc anar deixant hores de feina per poder dedicar-me exclusivament a l'atletisme professional. Creo que la gente se ha dado cuenta que tiene que salir a hacer deporte, que tiene que salir a hacer ejercicio. Y el correr es el deporte más fácil y más sencillo y que menos tiempo quita a la gente. Y se está creando un boom importante en toda España, que está creciendo ya no solo esta carrera, ¿no?, sino cualquier otra carrera popular. Están creciendo mucho en España y pienso que esa es la clave de que la gente se dedique a correr porque se lo pasa bien y disfruta también. Bueno, jo crec que és un món que està pujant molt aquí a Catalunya, no? Perquè una mica com allò que comentàvem, que és l'esport més fàcil i que molta gent entra al món del running, no per la base, és a dir, no és allò que ve dels nens que corren i comencen sinó que ve moltes vegades per dalt, és a dir, gent ja d'una certa edat. La majoria de pobles i ciutats, per donar-se a conèixer, organitzen una cursa o una mitja marató. Hi ha curses per tot arreu, o sigui, cada cap de setmana pots triar entre 3 o 4, podries triar. Clar, el fet del diumenge poder-te apuntar a una cursa i trobar-te amb els amics i anar a competir, doncs és un carmelet molt interessant. Volen promocionar l'esport, és una forma de promocionar l'esport. Moltes vegades esgoten els dorsals setmanes abans. La Beòvia, Sant Sebastián, em sembla que en molt poques hores s'apunten 20.000 persones. A nosaltres, els atletes de cert nivell, ja ens ajuda molt perquè anem a aquestes curses populars, típica cursa dels bombers, Sant Silvestre, Festa Major aquí a Terrassa, mitja marató, i t'apoyen molt, diguem que donen a conèixer aquest món que abans era molt desconegut per la societat. La majoria dels corredors comencen a competir en curses de 5 o 10 quilòmetres. Uns mesos després, els entra la curiositat de saber si el seu cos aguantarà una mitja marató. Quan tot això està superat, el corredor popular fixa la seva ment en un únic objectiu, els 42 quilòmetres i 195 metres de la marató.
Quan vaig acabar la primera marató, vaig acabar fet una cuca. Vaig estar una setmana que no podia caminar, però tenia una satisfacció dintre de dir he fet alguna cosa que potser hi ha gent que no poden fer, no sé, una ànsia de superació. Ara, va passar canutes, Vull dir, t'has de preparar molt i vull dir... Ara ho recomano, ho recomano. La Marató de Sevilla va ser la primera marató que vaig fer, va ser el debut a la marató i no pensava que podria estar amb una marca tan bona com la que vaig fer. Vaig fer 2:16:27, em vaig quedar 1 minut i mig de la mínima del Campionat d'Europa, que no era l'objectiu era acabar-la amb un bon temps, baixar de 2:20, i quan vaig entrar a l'estadi d'allà a Sevilla, aquell moment va ser un dels millors moments de la meva vida. Jo no faig moltes maratons, em faig com a molt 1 o 2 a l'any. I qualsevol arribada d'una marató són moments molt emotius per un mateix, perquè competeixes amb tu mateix. No t'importa la marca ni res, és arribar i fer els 42 quilòmetres. I cada marató és diferent i és una cosa molt solitària perquè ja corres, com diu un proverbi que inclús em sembla que és el llibre de l'Arcadi que ho diu, que una marató és una cursa de 12 quilòmetres a partir del quilòmetre 30, i és així. Arribar a la Marató 100 va ser un repte molt especial també, no? Això que et comentava que han desaparegut els reptes del rellotge i has de buscar altres al·licients. Aleshores, de fet, no va ser un objectiu en si, sinó simplement va ser una conseqüència de tants anys corrent, no? Llavors, quan vaig veure que m'acostava la Marató 100, dic, home, això s'ha de celebrar. Molta gent em deia, què vol dir, que faràs la 100 i et retiraràs? Dic, no és un punt i a part, és un punt i seguit. Jo faig la 100 i continuo, i la prova és que ja em porto 104, no? Mira, aquest senyor fa una marató cada mes. Sí. El Casimir Martín. No, y porque lo ha dejado, Porque hacía una cada semana. 88, I l'any que ve a Sant Sebastià vol fer la 100. I si podem hi anirem. Quina edat tens? 63, potser n'és 64. 64. I fa una marató cada mes. Doncs a mi se'm va ocórrer ja fa uns quants anys, com que vaig començar a veure que ja havia acumulat moltes maratons internacionals i això, doncs, coi, per què no intentar fer totes les maratons de les ciutats olímpiques, no? Com un repte així, que és de llarg termini, perquè eren 25, ja em sembla que són 26 si comptem Rio de Janeiro, que és la pròxima olímpica, no? Clar, aleshores, córrer en aquestes ciutats doncs, és una cosa que has de fer amb anys, no és un objectiu a curt termini. Faré la Marató de Nova York, que feia molts anys que la volia fer, però m'implica demanar molts dies a la feina. I al treballar en una escola, doncs clar, m'haig de pagar un substitut. Per tant, a part del que val el viatge, és pagar-te el substitut. Però ara ja tenia molts amics, un és l'Arcadi Oliver, molta gent que hi anava, que tothom m'animava a anar-hi, i al final vaig dir ja, perquè a més, com que ara ja ens jubilarem als 67, dic que potser ja no correré als 67. Aprofito ara que puc. Una il·lusió que seria arribar als 70 anys i poder fer una mitja marató amb una mica d'ulls i cara, no fotre 2 hores i mitja, sinó, no sé, 1 hora 35, 1 hora 40, com a molt. Això seria una il·lusió que em faria amb el 7 a davant. Córrer implica la capacitat de superar-se a si mateix, cosa que els ha portat a fer alguna que altra bogeria de la qual se senten més que orgullosos. La bogeria més gran que he fet i estic fent és posar-me en una pista d'atletisme i fer 100 quilòmetres, perquè donar voltes en una pista és una gran bogeria. Què tal? Clar, això. Ara sí, l'he vist. Què tal? I ara vaig animar, quan ho fan els 100 quilòmetres pista Terrassa, jo tinc molts amics que ho fan, i vaig allà, animo, faig voltes amb ells, però per mi, estàs boig anar donant voltes, sí, una bogeria.